Estimats amics, ens tornem a trobar una vegada més. Avui anirem a visitar la Seu d'Urgell. Aquí, a la Seu, a l'hivern, hi fa una fred que pela. Com que volem passar uns dies, hem considerat cercar un hotel amb spa. D'aquesta manera, quan arribi el capvespre i ja som a l'hotel, un bon bany a la piscina amb aquella aigua tan calentona te reconforta. En acabat de la piscina, anar una estoneta al jacuzzi te deixa com nou. Per aquest cas, hem triat l'hotel Castell Ciutat. En aquestes imatges podeu contemplar les instal·lacions de l'hotel. Vol ensenyar per dins. L'estructura s'aguanta per 8 tubs estrets i la nova galeria de dos... Des de la nostra cambra podem veure aquesta panoràmica de la Seu. A les imatges veu que el paisatge està ben glaçat. A aquesta hora del matí tenim la temperatura a 7 graus sota zero. Avui visitarem la part vella de la ciutat i tot seguit ens anirem a visitar la catedral i el seu museu. Actualment la Seu d'Urgell té uns 13.000 habitants. Hem de ressaltar que, segons la tradició, la Seu d'Urgell fou fundada per Hèrcules l'Egipci l'any 1699 abans de Crist, mentre passava unes vacances als Pirineus. Aquest edifici que tenim a les imatges és el seminari. En acabat de visitar la part vella, començarem per visitar l'església de Sant Miquel. Aquesta església va ser construïda al segle XI. És de silueta modenca. És l'església més antiga del conjunt catedralici. La catedral de la Seu d'Urgell, anomenada Catedral de Santa Maria d'Urgell o Catedral d'Urgell, és un temple catòlic dedicat a Santa Maria, seu catedralícia del bisbat d'Urgell i principal temple de la diòcesi. És l'única catedral íntegrament romànica de Catalunya.
El temple data del segle XII i està presidit per la Mare de Déu d'Urgell, patrona de la ciutat. Aquesta talla policromada del segle XIII està situada dins l'absidiola de l'altar major. És d'estil romànic i va ser restaurada l'any 1922. Sovint és anomenada Mare de Déu d'Andorra. En el fons d'aquesta imatge, just a l'absidiola, hi podem veure la talla de la Mare de Déu d'Urgell. Aquest edifici que estem veient és el Palau Episcopal. Tot seguit visitarem el Castell Ciutat. El castell, o Castell Ciutat, és una antiga fortalesa de la població de Castell Ciutat, al municipi de la Seu d'Urgell. És conegut a més per trobar-s'hi un hotel situat al peu del castell. El castell es troba en un turó de la vall d'Urgellet. El Puig d'Urgell està situat a una altura de 764 metres i ja és esmentat a l'any 1064. Té 5 baluards, el de la Trobada, el del Cup, el de Sant Esteve, el de Sant Armengol i el de Sant Isidre. Fou refet a l'any 1751 en època carlina. Abandonat durant anys, el 1970 fou adquirit per la família Tàpies per restaurar la part històrica i convertir-ho en un complex turístic.